Estem passant a net el conte de la classe de segon A. Mentre alguns han acabat de passar net una part del text, la primera part, els altres que han acabat van fent el disseny de Super Queen. Un disseny on s'ha de veure els dos superpoders de la dama. Control de les files i control de les columnes. Mentre sona la música de la 5ª Sinfonia de Beethoven. La trucada del destí. Jo estic. Molt bé, em dono el foli perquè facis el disseny de Super Queen.